Hola, Perles! Benvinguts, benvingudes a un nou programa de Pati de Butaques, avui en directe des de l'Escola de Mallorquí a Manacor. Moltíssimes gràcies per convidar-nos. Estic molt il·lusionada, ja sabeu que sempre fa il·lusió que te convidin i que te tractin tan bé com m'han tractat aquí. Així que moltíssimes gràcies, Margalida, moltíssimes gràcies, Aina, per pensar en nosaltres. I res, amb un marc i amb un tema com el d'avui, que és una cosa que no havia fet fins ara, no? Mesclar, diguem, sí que ho faig, però no tan evident, no? Mesclar literatura i música, però ja són les meves dues grans passions. Intentaré acostar-me d'una manera una mica tranquil·la, intentant fer-vos riure un poquet, al banco aquesta idea, i sense voler fer càtedra, que diuen, no? Vull dir, jo també m'equivoc i també a vegades no tinc la informació exacta de les coses. El que sí que vos puc dir és que espero que vos ho passeu bé i que gaudiu. Som a novembre, ja tenim aquí la temporada d'hivern i amb avui comença el que jo bonament dic sempre, la temporada pre-depressió de gener. Aquestes setmanes, juntament amb Nadal, són madness, locura d'esdeveniments, de programació cultural, que ja està bé, i mentre sigui en català i centrat en lo local, per això és fantàstic. Res, tothom fa mil propostes culturals i nosaltres no volíem ser l'excepció, així que començaré fent una mica de promoció. Ja sabeu que aquí una s'ha de promocionar. Aquesta setmana estem a la setmana del Black Friday, que ha aparegut la setmana del Black Friday de la Júlia Mèrida, però és que me seguiu a Instagram, ha estat un poc locura, lo siento, vos estim. Gràcies per seguir aquí. I res, a part del programa d'avui, volia contar-vos que me fa molta il·lusió anunciar que dia 14 de desembre, en dijous, serem fent un directe de Pati de Butaques de Sousa, que se separen i que ho deixen i que serà molt emotiu i que em faria molta il·lusió que poguéssiu venir. Serà a Palma, ja sabeu que anar a Palma no és una cosa que faci molta il·lusió normalment, però si és per dar Sousa, nosaltres hi pujam i baixam, el que sigui que feu quan aneu a Palma. Vos convido que vengueu, serà en el Bar Panorama a les 7:30 hora baixa, dia 14 de desembre. Però de moment anem a arrencar amb el Pati de Butaques d'avui. Moltes gràcies per escoltar-me, gràcies a les convidades que ara presentaré i gràcies a en Carles Grimalt, que és el nostre tècnic avui, a Aina Fullana per pensar en nosaltres, a Margalida també, i en general a l'Escola de Mallorquí per aquesta confiança i tracte impecable. Me podeu trobar a Instagram, a Twitter i a TikTok com @JuliaMeridac. Quedeu-vos fins al final pel vostre ja habitual gomet verd. Això és el Pati de Butaques i jo sóc la Júlia Mèrida. Començam. I avui tenim aquí, com no, a dues atlotes, perquè ja veus que el nostre propòsit d'enguany ha estat convidar un total de 0 tios, ara ja dic lo de la Sousa, però vaja, aquests són un poc excepció. Però de moment, ser una unitat d'homos a Pati de Butaques des de setembre és una cosa que me llena d'orgullo i satisfacció, no?, que diu aquell. Res, dues atlotes que d'una manera o una altra estan vinculades en aquests dos grans temes d'avui al manco dins el meu cap. Jo quan els vaig proposar, les dues m'ho van dir, no sé, una és escritora, ara ho direm, l'altra gestora cultural sempre vinculada a tots els saraus que hi pugui haver tant a Barcelona com a Mallorca. Jo crec que són dues persones ideals per fer aquest programa perquè, a part d'això, de sempre estar relacionades amb música i literatura, ens poden donar visions diferents però que se complementen en el fons, no? I si no se complementen també poden discutir un poc, que també és divendres, tenim ganes d'un poc de jarana. Res, ells són en primer lloc la Margalida Galmés, que és humanista, gestora cultural, i la poden trobar com una de les cares visibles de projectes com Espai Mallorca i Revista Morlanda. I després tenim la Marta Terrassa, que és periodista, escriptora i professora. Ella té 2 llibres publicats, Winter in July i no sé què de Palma, que mai m'ho oblid. Ho pots dir? Repensant Palma. Repensant Palma, gràcies. Molt bé, Júlia, aquestes dades ben preparades. La Margalida i la Marta són les convidades d'avui i el primer que us volia dir és hola Margalida, hola Marta, com estàs? Hola, supercontenta de ser aquí. Hi ha molta gent. Sí, Hi ha molta gent. Jo últimament, la veritat que he de donar les gràcies a tothom que veure unes directes perquè jo quan que fes d'aquest no t'hauràs de fer coses i sempre ve gent. Pots estar molt contenta. Gràcies. Però a part de xerrar de lo contenta que puc estar, volia donar-vos les gràcies per venir avui. La Margalida ha agafat un avió per venir a posta amb manco de 3 setmanes d'antelació, que 2 setmanes t'ho vaig dir. Jo, Júlia, si tu m'ho demanes, jo venc. Ja, això és molt romàntic. Això no era una cançó que diu això, no? Sí, si tu me dices, ven, yo Lo lo dejo dejo todo, todo, ¿no? sí, sí. Algo així.
I després tenim una Marta que no ha agafat un avió perquè no ho ha volgut, perquè ha anat a l'aeroport. No la recull A de deixar Marta, algú, ha agafat tren, ha agafat 5 tote bags, venia carregadíssima. He perdut la cartera pel camí. L'he trobada, també. Ha estat tot una odissea. Però vaig venir a fora Manacor. del pes, només duc la targeta d'estiu. Aquí es posarem aquí una d'aixona, que vagin deixant, no? Qualcú torna lloseta. Després me podeu dur, per favor. Ai, res, nines, moltes gràcies per estar aquí. A banda d'arrencar, diguem, en el gruix del programa, he preparat aquesta pregunta emmetzinada, que m'encanta aquesta paraula, que és demanar-vos un llibre a un autor o autora i una cançó a un disc, a un grup. Anava a dir que fos imprescindible per vosaltres i vosaltres, com que sou tiets superresponsables, m'he dit imprescindible. I he dit, bueno, tranquil·la, respira. Pot ser el segon menys imprescindible, saps? Vull dir, o pot ser una cosa que vos hagi emocionat o una cosa que tingueu com a referents i que recomanaríeu a les persones que avui ens escolten i que també ens escolten des de casa. És molt difícil, això. Val, jo he pensat que com a de la part de literatura havia de recomanar Si jo cinc i en frontera, perquè és el meu ídol, és el meu referent màxim de la literatura i bueno, jo recomanaria qualsevol dels seus llibres, la veritat. I ja des de la part de música, millor perquè estic més ficada, he vist que era impossible dir-te un nom. Impossible. He pensat, jo que sé, que li dic en Bob Dylan, saps? Que li dic Antònia Font. Premi Nobel, per altra banda. Premi Nobel, Clar. ja en xerrem, a lo millor. Sí, ja en xerrarem. Clar, vull dir, mil referent, mil històries, però sí, jo crec que de l'àmbit de Mallorca diria Antònia Font, que clar, sense ells no hi hagués pogut haver tota l'escena que tenim avui en dia, no hi podria haver un Barlat, no hi podria haver un Dassous, que venen, i per tant... Back to això. bàsics, Sí. Antònia Font. Sí. Està perfecte. Exactament. Genial, gràcies. M'has traït infinit. Pensava que no triaria un sol grup. Jo he fet un pacte de Gran Hermano 1. He dit, va, no triam cap grup i que na Júlia... Hauríem boicotejar un pot la pregunta. Tens De raó, alguna jo manera, no t'he fallat. ostres, que lleig que hagués contestat la primera. Així comença la nostra amistat, Marta. Jo seré amiga teva perquè no m'ho vull tornar a quedar fora mai més d'una festa, com la del cap de setmana passat, que tinc molt de fomo. La morlandada. Va ser molt divertit. Bàsicament, hi éreu tots, menys jo, que devia estar perdent carteres o qualque cosa d'aquestes. Però bé, no, si m'he de quedar... Un llibre m'acosta molt, no tinc tan clar com ho has tingut tu. Sí que un dels darrers que he llegit ha estat Vivian Gornick, Apegos feroces, en aquest cas, i és una història real, són uns assajos de la relació entre mare i filla d'una dona, una Vivian, amb la seva mare, a un Nova York també molt particular, amb una escena d'una comunitat jueva bastant tancadeta, i en el final és el de sempre, són temes que dius, no, jo no hi tinc res a veure, no hi tinc res en comú a priori amb aquesta escena, i són temes universals, relació mare-filla, inseguretats, mogudes que heretam, per tant, he rigut molt, hi ha moments que m'ha incomodat de lo pròxim que també se sent, i el recomanaria. I ara pensava, mentre t'escoltava, triant un grup, pensé, Back to the Basics, vinga, m'agrada. Jo diré Pearl Jam. Pearl Jam. Sí, així faré de pureta. D'acord. Sí, perquè ara aquests dies estan a punt de masteritzar nou disc, perquè també tinc una moguda per allà... Tu sempre tens mogudes. Jo sempre tinc mogudes. Sí. Aviat, tinc una mica sort de podré dir aviat, i sí. Molt bé, i després d'aquestes recomanacions o d'aquests imprescindibles, avui hem convidat na Margalida i na Marta per xerrar de lletres, de notes, de melodies, sobretot per riure un poquet, perquè volem que sigui un programa bo de dur. Farem una mica de repàs de clàssica i clàssics, breument, en el principi, no vos faré aquí fer un monogràfic sobre música clàssica, tranquil·litat, respirau. I després també xerrarem una mica, intentarem connectar músiques i personatges, artistes, diguem, actuals amb això, amb literatura, amb llibres, amb poemes que ens inspirin. Ja veurem, anirà sortint a poc a poc, no passeu pena que tu tot preparadet, perquè ja soc una tia organitzada. I res, si vos trobeu, escoltam una primera cançó i comencem. M'he donat el gust de deixar aquesta un poc més perquè no té drets, perquè és d'un senyor que va morir fa molt de temps com en gran Felix Mendelssohn i no té drets d'autor. Mendelssohn va ser un compositor romàntic del segle XIX
i té aquesta obertura de Somni d'una nit d'estiu que se basa en l'obra homònima de Shakespeare. I res, era com per introduir-nos programes una mica seriosos, després tranquil·litat, que canvia totalment el mood musical d'aquest programa. I ara anava a treure el violí, el staccato i tot això. Toques el violí? No. Ah, no pensava molt en sèrio. Ha donat Ets una caixa de sorpreses, sí. Res, està clar que no volia fer aquest programa sense el Manco fer una menció especial a tots aquests compositors de música clàssica que varen inspirar-se amb obres, amb els grans clàssics del cànon literari, no? per fer les seves obres. Mendelssohn amb Shakespeare, també tenim Liszt amb Petrarca, Schubert amb Goethe, sobretot els romàntics, ja ho diu la pròpia paraula, no? Anaven a cercar aquests escrits, però no me volia entretenir molt amb aquest tros i vos volia demanar, més que m'explicássiu coses vosaltres sobre clàssica o sobre clàssics, quina vinculació teniu en primer lloc en la música clàssica. Jo ja ho he dit 30 vegades, no cal que ho repetisqui, sou musicòloga, però tal i qual, m'agrada la música clàssica, no ho escolto cada dia ni molt manco, però sí que és vera que gaudeix molt d'anar a un concert de clàssica, m'agrada molt llegir sobre això. Jo volia demanar-vos-ho perquè no sé si vosaltres, per exemple, me direu no, és que jo mai he anat a un concert, a un auditori, aquí és un espai segur, se pot dir això. Jo mai he escoltat una orquestra en directe, jo no sé si me dius Bach, no sé exactament de quina època era, no passa res. De veres, quina és la vostra relació amb la música clàssica? Bé, bàsicament m'has descrit. No, sí, jo no tenc formació musical, tot ha estat d'interès personal i, clar, si interès personal fa això, no? T'interesses per el que t'arriba primer, el que t'interessa primer i després acabes, pots saber més d'aquest tema. Jo de música clàssica, zero. No en sé gens, però bé, potser és una cosa que en el futur m'ho podria agradar, encara no ho sé. Te duré un concert de clàssica. No t'han nominat encara, estàs bé. Pots continuar. Jo vaig estudiar música, tocava el trombó de vares i després vaig passar a la percussió i m'agradava bastant. Danzas húngares eren un dels meus també preferits i tocaven també mogudes així antigues clàssiques, millor dit. Antigues, molt antigues. Antigues que ja no tenen ni copyright, algunes, com bé has dit. Sí. I mira, fa 1000 que no vaig a veure res i just diumenge vaig crec que a Puccini. Sí. El principal. Sí, i just no a Tosca, no m'estic inventant. No ho sé. No sé. Fatal. En principi vaig diumenge, ara jo pitjor que no tinc les entrades encara que els han comprades per jo, però sí que m'agrada, no m'ho pots cada dia ni molt manco, igual que també m'agraden les alfas aquestes, ondas alfa. Ondas alfa, ja en xerrarem ja després. Culpable, però no. Puccini, òpera, o sigui, vas a veure òpera. Sí, de tant en tant. Està bé. Només per treure el monocle, saps? Això, així. Saps que ara a l'òpera ara posen la traducció, no? La majoria de llocs i ja pots com entendre molt millor l'argument encara que no sàpigues de què va. Jo Puccini és un dels meus grans compositors d'òpera que m'agraden més. És també un clàssic romàntic, entra bastant bé. Jo soc més tipus Carmen, de Bizet i aquestes coses m'agraden més, un poc més canyeretes. Canyeretes, sí. Argument. Un poc més de salseo, sí, de l'argument, Madame Butterfly, m'arriba molt. Madame Butterfly, que guapa. Bueno, pues tenim aquí dos contrastats, no? Una persona que no, l'altra que sí. I després també, clar, han xerrat de música clàssica, però també de clàssics, de lectura de llibres, de cànon, no? Jo te diria que, clar, depèn del que tu fins a on és clàssics, perquè no vos estic dient només, diguem, literatura grecorromana, sinó, en plan, clàssics de llibres del cànon clàssic, no? I per jo Rodoreda és un clàssic, per exemple. I jo amb Rodoreda diríem que és l'autora del cànon que més he llegit, així compulsivament. No? I llavors a l'institut potser sí que vaig llegir les coples de Jorge Manrique, Becker, no sé què, tots aquests homes que me'ls fan llegir, etc. Però vos volia demanar si esteu in amb aquest tema o no. Jo la veritat que m'acosta enfrontar-me en aquest tipus de llibre. Ara m'has fet pensar quan llegíem a l'escola Víctor Català, que després resultava que també la Papallona, que era una dona també, dius, sí. Aquests homes, i no mos explicaven que eren dones també. Vaig tenir una època, no sé si aquí hi ha qualque adolescent més que la va tenir, d'això que escrivies amagos de poesia i t'agradava llegir Becker, ho puc confessar, és un espai segur, no? Sí. Qualcú més llegia Becker i li agradava i feia poesia així en 15 anys, bé, torturats i intensitos i tal. Ja m'estoy quitando, ja ni poesia no en faig i Becker molt manco, però sí que una època sí, igual també vaig intentar llegir Shakespeare. Jo crec que de joveneta devia ser molt repel·lent, tipus Lisa Simpson, una cosa així.
llegint aquestes mogudes i estudiant música, saps? Clar, però també jo sempre ho he dit, depèn dels profes que tinguis, no? Jo tenia profes que m'incitaven a llegir això a l'institut, en plan, era com, estava de moda fer-te ser repel·lent, diguem, en aquest sentit. I doncs, sí, som en el club. Els ho agradezco un munt, saps? Perquè jo potser no m'hagués acostat a saber quins textos si aquestes persones no m'haguessin dit tu pots fer-ho encara que tinguis de 7 anys, te pots acostar a això, a una plaça del Diamant, i potser no vas escoltar el mateix que ara que me l'he rellegida, no? Clar, jo potser no vaig tenir aquesta sort, però després vaig estudiar Humanitats i una gran part d'això era la literatura i que mos feien llegir els clàssics, òbviament, no? Aquesta literatura canònica que dèiem, no? I la veritat és que aquí va ser quan me vaig començar a interessar per aquest tema, me va començar a estirar i vaig veure que pues, hi podia haver noms, com, jo què sé, l'Odissea, vale? Que tu podies llegir una part d'això i te podia interpel·lar, no?, en certa manera, i aquí pues, me vaig sorprendre i me va sorprendre. Però bé, realment, xerrant de cànons, hi ha molt d'estrates, no? Vull dir, si xerressin del cànon a nivell de Mallorca, que és el que potser jo sí que més m'ha obsessionat els darrers temps, sí que he tingut una temporadeta de voler-me llegir totes aquestes peces bàsiques de la literatura mallorquina i això pues, crec que és una cosa que anima a fer tothom perquè és el que mos interpel·la, el que mos arriba més, no? El que està més a prop de nosaltres i crec que és un exercici interessant, com a mínim jo, per jo ha estat interessant. Mira, una cosa que podria fer, anar a aquests bàsics, que jo no m'hi ha costat gaire encara. O sigui, que faig una recomanació, un principi, un one-on-one. És que jo no puc no recomanar Guillem Fronteres, que clar, ja ho has fet, xupito cada vegada que sortia la conversa. Sí, és així, tot el dia xar d'ell. Tens les meves amigues un poc cansades. Més, les amigues estan per cansar-les. Sí. Escolta. Bueno, jo recomanaria, potser estirar un poc cap a que nostra, però recomanaria enviar el Galmés, perquè, clar, era el meu tio i jo emocionada de fer això. De fet, ara potser m'abans, però en Roger Pistola té una cançó sobre el rei de la selva, que és un llibre del meu tio, i clar, és una de les primeres connexions que vaig pensar quan me vares proposar això. I doncs mira, aquesta connexió jo no l'havia vist. Ja ho escoltareu? Està perfecte. Genial. I jo també ara m'ha acudit demanar-vos que per què creus que... És a dir, costa a vegades, amb la música clàssica i amb la literatura, amb els clàssics, diguem, noms internacionals, no vaig només aquí a Mallorca o a mi català parlant, sinó Shakespeare, no sé què tal. Què creus que mos fa, millor, frenar aquesta lectura? Potser d'adolescents, com deien tu i jo, però jo després, ara d'adulta, m'acosta més tornar-me endinsant això. Què creus que són les coses que mos fan dir, tant en música clàssica també, no? De dir, ostres, un concert de clàssica, una obra molt totxa. Jo, per exemple, penso que un concert de clàssica hi ha una cosa bàsica, que és que si no entens molt bé de quina època era aquell autor, o no saps, perquè no ho saps, no? O tal, o no entens la lletra, o no te diu res, és complicat, no? Sí, jo just pensava en això una mica. En les òperes, me'n recordo quan el teatre principal va posar la pantalleta i podies entendre una mica més, per exemple, sí que ajuda. Al final, a mi m'agradava molt agafar també tot el que són, quan te donen informació, perquè contextualitza, però me passa el mateix un museu. Jo no sóc una entesa de l'art, jo m'agrada molt que fes les visites guiades amb el curator o els que sigui dels guies, perquè puc entendre més, me poden contextualitzar sobre en el moment, i jo veig d'aquest context per intentar entendre és que també hi ha vegades que revisitant obres d'avui en dia no han envellit bé, ja sigui per la temàtica, per el tipus de personatges, per les sonoritats, si és en el cas de la música, i també crec que és important que tinguem aquestes cucales, no? Aquesta visió de quin moment era d'entendre-les. Sí, jo anava a fer la mateixa comparació amb l'art contemporani i amb anar a un museu d'art contemporani i voler entendre aquell art abstracte que potser és un poc complicat de dintre-te, no? Si no ho has estudiat o si no tens aquell especial interès, no? I per això jo soc super pro de les visites guiades, de que te contextualitzin, de que t'expliquin aquesta idea de que tu has de veure una obra i t'ha d'impactar i l'has d'entendre a lo millor de la teva manera, pot ser que passi la gent. Jo no m'ha passat. Però això també crea molta pressió, perquè si no l'estic sentint aquesta connexió, i si no ho entenc, soc tonta jo, llavors ja no hi aniré més. I t'acaba creant l'efecte contrari. Clar, jo sempre dic que qualsevol cosa relacionada amb cultura me pot interessar si entenc els mecanismes que hi ha dins aquell àmbit. No? Si jo m'expliquen tota la moguda de l'òpera, jo és que potser m'obsessionaré en l'òpera, saps? Vull dir, jo crec que això pot passar si a tu t'expliquen com funciona, quins mecanismes hi ha dins, quines formes, quines coses especials, no? Totalment, sí, 100%. Jo crec que quan entens o quan te guien, no? Per això penso que tal vegada, ara tornava a pensar, que d'adolescència que me vaig endinsar perquè me guiava algú que eren els meus profes, i la millor d'adulta me sento una mica perduda també. Avui en dia hi ha 30 milions d'opcions, no? Hi ha 1.000 guies de booktubers, no sé què, de tal, però tal vegada si qualcú no te diu, mira, llegeix Lolita de Nabokov amb aquesta guia de lectura, que t'anirà superbé.
Però perquè necessites una actitud també molt activa. És a dir, avui en dia, que a mi és el que me passa, me crea una mica d'ansietat, que tenim tantes opcions, i hi ha tant de podcast de literatura, tant de booktubers, tant de youtubers, tant de pàgines web, que tenc aquí una nota oberta de per què l'ERTE, ara ni me'n recordo qui era, a no sé que és un article meravellós de per què m'havia de llegir en aquest home, que encara no me l'he llegit, i el tenc allà que cada cop et safaris com, ai, que no me l'he llegit encara. I necessites una actitud molt més predisposada, molt més activa de cercar, i potser quan xerraven d'aquest cas de l'escola, sí que te deien, llegeix això, quan t'ho passa una amiga i te recomana, igual que en el museu quan vas a fer seguir visita amb algú, ja és aquest acompanyament. I també el temps, no? El temps pot ser molt més ràpid. Ara és com a vegades no tenim el temps de fer aquesta curadoria, no? De dir, d'acord, vaig a cercar qualcú que me pugui guiar per entendre aquesta òpera, perquè no sé què. Avui en dia, sobretot la gent més jove, diguem, anàvem amb uns tempos super accelerats, molt vinculats en el mòbil o a xarxes o el que sigui, i a vegades és com a simplement, jo penso, ai, havia de fer això, m'havia de mirar això, però no t'entens, no? Sí, en el meu cas no és a lo millor per ser superjove, sinó que és perquè sempre vaig a tope i clar, després mai trobo per moment per llegir-me aquell article sobre per què aquella obra és imprescindible, saps? Clar, és més fàcil, no?, també això que t'ho expliquin, que t'ho venguin a posar, no sé, que t'ho donin un poc més en cureta, a lo millor no és tan, no sé quin adjectiu poder-hi, però, no sé, entra millor, és més fàcil de dintre de coses que a priori semblen complicades o difícils d'entendre. Clar, perquè és totalment lògic, no?, el que dèieu abans, una persona que no, això que t'entri una obra molt canònica i tu sàpigues i captis els missatges, com a, no ho sé, és una idea molt romàntica i molt antiga en el sentit de que jo crec que si t'ho expliquen i t'ho masseguen una mica, sempre serà millor. El que sí que està clar és que jo crec que els tòpics literaris clàssics se relacionen molt també amb la música actual. Els tòpics són els temes literaris, no?, principals, que Carpe Diem, tot això. I jo volia xerrar una mica des que jo he pensat, si vosaltres en teniu qualcun més també és benvingudíssimes a parlar-ne. Volia començar amb el principal que jo veig i amb el que s'ha xerrat moltíssim, que és en Bad Bunny. O sigui, Bad Bunny comparat com a trobador, Amor Cortés, etc. No? Amor Cortés, no? Això hi ha un trobador que fa la cançó per la seva dama, li diuen a Joglà que li vaig cantar, però la dama està casada, evidentment. No? I és com una cosa molt íntima, tenen el seu senyal, no se diuen per nom. Bad Bunny és conegut per fer cançons dels peixos, com tu. És conegut per fer cançons com molt així sentimentals, molt... Bueno, que el seu darrer disc, ojo. No Quina és intel·ligència artificial o saps? Sí, exacte, no, és normal, diguem, és que ha fet ell, és que li agrada a ell. Creus que... Bé, no sé si escoltau Bad Bunny, perquè jo llavors anava a demanar sobre ell, jo és que potser estic un poc obsessionada, però molta gent deia que són molt poètiques, sobretot des disc de Me fui de vacaciones, que és anterior, que són lletres molt poètiques. No sé si l'heu escoltat, si heu escoltat el debat. Diríeu que és una persona, diguem, tipus, ara estic exagerant, però en Bob Dylan va guanyar un premi de literatura, Nobel de literatura, no dic que en Bunny Lane no dona, però tipus que siguin lletres poètiques literàries. Se pot fer campanya perquè no li donguin un premi Nobel a en Bad Bunny, puc començar a mi Bob Dylan també m'apareix que, bueno, jo què sé. Sí, no? I també van portant en l'Urrit en la CCCB quan a l'època que també escrivia i tal. L'escoltes en Bad Bunny, Marta Terrassa? Confés que l'escolt poc, el conec, el control, sobretot me queden més en les notícies, en les polèmiques, analitza el tema de lletres a vegades, aquesta darrera que ha hagut tanta polèmica de... Sí, no importa recordar-ho. Sí, sobre el tema de... que li han donat la volta i a vegades... No, bueno, no sé si estàs familiaritzat. Anem a explicar aquest tema, espera, sí. Ha hagut una lletra que parla de... És que me poso vermell. Hi ha un tema, que és que en Bad Bunny... T'ho recuic. El seu darrer disc té algunes lletres amb contingut sexual explícit. És així. Vale. I clar, hi ha moltes famílies, o no ho sé, persones per Twitter i tal, que han dit que això és una aberració, que els adolescents tornaran tots fatal del cap, que això no pot ser i que tal. I jo penso, perdona, però és que els meus pares, o els predins, o no tan a lluny, també tenien referents on les lletres eren horroroses. En plan, què diu el loquillo? Voy a violarte i no sé què. Bailaré sobre tu tumba. Sí, però, saps, són cançons de Carolina, o sigui, una nina adolescent. No ho sé. Tampoc, vull dir, potser no era tan explícit i, per tant, colava, i també no estàvem tan militant. Però és que coses explícites n'hi ha hagudes des de fa tant de temps. Exacte, i jo penso, ara en Bad Bunny té la culpa de que tots els adolescents de la generació posterior seran cucús i de l'ulus. Clar, ha passat el mateix en la gira nova de Naitana. Sí, els balls també està molt polèmic.
Però jo volia dir perquè justament ha hagut tot aquest tema de l'explicitat i ha sortit molta gent a favor dient, escolta, que bé que un cantant de més rimes, més reggaeton i tot això estigui dient com donar plaer a les dones, que ja està bé que tot sigui tal. Exacte. I hem donat-li la volta i jo no havia caigut i dic, ostres, també és vera. Ell està parlant de que ell vol satisfer la seva lota i que per això emplea tal dit aquí, allà, i llavors és com un manual. A més, que jo penso que, no sé, és a dir, jo soc profe de música i els meus alumnes normalment escolten música mentre fan feina. I clar, escolten música amb els auriculars d'institut que se sent bastant per de fora. I jo escolto el que senten i dic... o sigui, tothom soltero, però jo escolto, tengo un delincuente en mi habitación, tots els nins escoltant això, saps? El nin de 12 anys, i dic, senyora, no se escandaliza porque su hijo escucha eso cada dia, saps? Vull dir, no passa res. Al final, el que hem d'incidir jo crec que és en l'educació sexual en positiu, respectuosa, xerrar molt de pornografia amb els nins, perquè en 8 anys que tenen un mòbil ni miren porno, això és així. Ha sortit a les notícies per tot. Aquests xats també, ha sortit també de que al final responsabilitzem un artista tot sol d'un mal d'una generació que pensa que moltes generacions podrien haver sortit tuc-tuc i bueno, potser sí n'han sortit tuc-tuc. Però d'un artista o d'un gènere, perquè el reggaeton està també molt sota una lupa per això. Sí, i perquè hi ha molt de racisme també en aquest cas, jo crec. Seguim amb el tòpic literari, si voleu. Jo crec que hi ha un artista manacorí, o no sé si manacorí, no? De Cala Morlanda, si no. Que és Tempus Fugit, que és en Miquel Serra, mare de Déu. O sigui, si hem de xerrar de Tempus Fugit, que és aquest tòpic literari dels pas dels temps i no sé què, hem de parlar de Miquel Serra, no trobeu? De xerrar de Miquel Serra. O sigui, és Serra. ell sempre xerra de la seva història personal i de totes les vides passades, no? que són moltes en el seu cas i d'un background molt important. Creus que aquests temes que poden preocupar també el pas dels temps, que pot parèixer una cosa arcaica, també preocupen a la gent més jove, els artistes, diguem, més joves, sí? És que és un dels tòpics que existeix de la música des de fa tant de temps. Clar, jo me ven al cap, quan has dit artistes joves i ara que xerraven de Manacor, me ven al cap en Planet Tens la cançó de Estens, que xerra explícitament, directament d'això, de com passa el temps i de com les coses canvien. Però és que això és una preocupació humana des de fa milions d'anys, no? I pues està plasmada damunt la música. Sí. Diríeu que en Miquel Serra és un dels principals sad boys de la música mallorquina. És el Bon Iver mallorquí. És el Bon Iver mallorquí, no? Sí, jo reconec que igual que m'ha passat amb Bon Iver, no sempre puc escoltar Miquel Serra. No, has d'estar bé. Bueno, o has d'estar molt malament. O has d'estar d'això, dius, estic aquí, com diu, no? La pel·lícula d'en John Cusack, la novel·la d'en Ràpid ho ha volgut dir. Il·lumina-mos. Que diu, estic trist perquè escolt cançons pop o escolt cançons pop perquè estic trist. Hard Fidelity, com se diu? És el típic que has d'estar o molt malament i te vols enfonsar encara més i restregar-te en la teva tristesa i plorar. Sí, és que hi va haver una època d'obsessió en fa zones. En els meus 16 anys, de totes les nines de Manacor de Vilafranca, en fa zones a l'ordinador, escoltant això. Que tenim estacions de la Movo, que posava fa zones, també. Sí, vull dir, clar, era un sad boy i mos feia ser sad boys en altres, no? Sí, jo crec que el perfil és aquest, sad boy, el lot trist, no? Per així dir-ho. Després tenim l'Esmeralda, que per jo també són, bueno, evidentment toquen un dels grans tòpics de la literatura, que és el memento mori, no? Recorda que moriràs. L'Esmeralda són tres atlotes, una mallorquina, catalana i valenciana, i elles en el seu darrer disc Jota de morir, clarament analitzen i parlen i mos fan música sobre aquest tema. Això està clar, per tant no volia xerrar tant del tema perquè és evident, sinó que una cosa que fan elles és agafar melodies basades en cants tradicionals, que no vol dir que les melodies ja existissin, moltes són de creació pròpia, però tenen reminiscències, no? d'això, de les melodies tradicionals mallorquines o basques, en el cas de na Selma, crec, i na Sandra, valencianes, i les ressignifiquen i les actualitzen, no? També en sonoritats més actuals, o no, o també en sonoritats de llavors. A vegades, trobeu que les artistes mallorquines, supos que també, i tal, se mos folcloritza des de fora per això, és a dir, que les entrevistes, per exemple, jo llegeixo entrevistes a Júlia Colom, a Magri Malt, de mitjans que no són mallorquins, moltes vegades tens la sensació que se'ls folcloritza moltíssim. I, per exemple, li demanen per les gloses, sense saber molt bé, per exemple, tens la sensació que és una... que no importa que tinguis un màster en gloses, jo tampoc te podria dir ben bé una mètrica d'una glosa, perdoneu, soc dinca, vale? Però vull dir que se xerra com si, no ho sé, folcloritzant-ho, no? Com fent-ho, reduint-ho com anecdòtic.
Jo rompré una llança a favor dels periodistes musicals, perquè me toca, i precisament perquè he entrevistat també tota aquesta gent que has dit. No, estic d'acord, a vegades sí que se la folcloritza, però en general jo, que també he viscut molt d'anys a Barcelona, crec que no només en el tema dels artistes, sinó ai, diu Sora Baixa, que mona. Això és un altre debat. Ja obrirem aquest meló un altre dia, si voleu. No entram Mos tornes avui. a convidar. Vinga, va. Ai, i diu Sora Baixa se posen tots a cantar Cau el sol de tu. No, per favor. I ets... Un altre dia també parlarem d'ells a Mallorca, etc. Estan tots allà, tots els tòpics, els tenim. Sí. Però jo crec que no és només de ser artista, sinó que respon una mica a aquesta visió com a aquest gran darrere lloc romàntic, autèntic. De sa illa, també, no? Aquestes illes desconegudes que dius Nova Zelanda, Hawaii, que som? Estem aquí a 20 minuts de vol, però no passa res, som allà al reducte, no? Els irreductibles gals. I crec que respon una mica més en aquesta cosa que no... Perquè realment musicalment jo els he demanat a na Joana Gomila, li he demanat a na Júlia, li he demanat per aquesta combinació, però igual que li demana Bayuca, li demana Rodrigo Cuevas també, perquè d'on surten aquestes sonoritats? Tenien accés, venen per família, venen perquè van estudiar a l'escola de cant dels seus pobles. A mi m'interessa periodísticament que t'informis, te preparis més manco, això és la teva responsabilitat com a periodista i vers els teus lectors. Però sí que crec que respon més per jo a una romantització de les illes. Sí, era el que anava a dir. No exactament. No, però jo pensava en el cas d'entrevistar a Catalunya músics mallorquins i subtitular en salat, per exemple, vull dir que se folcloritza un pot tot, no? I crec que aquesta música que fa fusió amb música tradicional sí que, òbviament, està més folcloritzada, no? Hi ha més aquesta visió, però cada vegada manco perquè només és una secció de tot el panorama musical de les Illes Balears, així com també és una secció del panorama musical de València, o bé, del País Valencià, o de Catalunya, o això. I en relació a Marada, jo volia fer un comentari que és que Jo de morir és un dels darrers poemes de Còrpora de na Clara Fiol, que és un exemple bàsic d'aquesta relació, no?, entre música i literatura, que Còrpora ja havia sortit, ja estava publicat, i varen decidir musicar el poema, varen decidir posar el nom d'aquesta cançó en el disc, no? I és com és el màxim exemple d'aquestes relacions i en àmbit local. És que na Clara és interdisciplinària. Clara és increïble, sí. Milions de coses. Sí. Una barrada, una d'aquí. Sí. I mira, Manolito, gràcies. Segur que t'has preparat tu millor que jo aquest programa. No, o sigui, vaig xerrar amb ella dues relacions a zero, m'estàs fent quedar fatal. Tot zero. Tot zero. I zero, quasi també. Sí, i també, una altra cosa que podríem de tòpic literari relacionar, diguem, amb la música que se fa aquí, seria el locus amoenus, no? Aquesta idealització d'un lloc, sobretot d'un espai al camp, no? Fora vila també, o del teu lloc on tu vas néixer també, no? I Naina Tramulles té una cançó que se diu Ma terra, que clarament parla d'això. Penseu que la música, així com la literatura, també fa que a vegades el que xerràvem, no? No només la gent de fora, sinó que nosaltres mateixos idealitzem i tinguem una imatge evidentment distorsionada de lo que és viure aquí. Jo me'n recordo que això m'ho passava molt quan no vivia aquí, és el típic tema, no? Quan no vius aquí, escoltes aquí o llegeixes alguna d'aquí i dius, no? Tu no vius aquí ara tampoc, que potser t'està passant un poc. No, però com si visqués aquí fent feines a Espai Mallorca. Sí, la veritat que sí. Clar, jo penso en Bestrenc i en Costa i Llobera, no? Vull dir, és aquesta imatge, no?, de la romantització total, és que ja és un pot de postureig, no?, també això, ja. Sí, la roqueta, tal. Sí, se pot derivar cap aquí, que no Naina Tramulles. No estic dient això, mesquina. No. I abans d'acabar aquest bloc, volia comentar una cosa que va fer, és un tuit d'una lota que se diu Roser Lilith a Twitter, va mostrar com relaciona literatura, no?, amb el seu alumnat. Bàsicament, si el cercau, això, professora relaciona Rosalía Bad Bunny con literatura, i vos sortirà. Bàsicament, ella diu que això, que toca fer literatura dels segles XV, XVI, XVII i XVIII amb un alumnat a qui no li agrada gent la literatura, cap problema. Hold my beer, aguanta'm l'escobata, no? I ella relaciona el Renaixement amb la portada de Motomami de la Rosalia, perquè és clarament una inspiració de la Venus de Botticelli. Ausiàs Marc, el Bad Bunny del segle XV. I fa tota una sèrie de diapositives, cants d'amor, surt a Titi me pregunto, també de Bad Bunny, i també cants de mort, Amorfoda, de Bad Bunny també. S'ha convertit en un programa sobre Bad Bunny, això. No, el que vos anava a demanar, però, és creus que és una bona manera d'acostar aquest temes tal vegada una mica totxos, no? Com
que tal, perquè jo, per exemple, no vaig tenir la sensació tampoc que necessités que me'l costessin. Estic com fent d'abogada del diable. Però, en plan, que jo no vaig tenir la sensació que necessités que m'ho relacionassin tant amb coses actuals, sinó que m'interessava de per si aquella cosa. Sí, però tu formes part d'un petit percentatge. Les nostres classes, en aquells moments, eren de 34 persones, no eren 32 persones que els agradava llegir fora de la lectura obligada que tenies a les classes d'ESO. Jo crec que se facin coses d'aquestes són meravelloses perquè demostra una clara intenció del professorat, una motivació ultra i que és una manera de connectar. Jo ara fa només 5 anys que dono classe i supos que encara no hi ha molta diferència entre els meus alumnes i jo, però qualque dia hi haurà un espai d'edat i això se notarà, d'energies i d'interessos. És a dir, jo tampoc no consumeix música ni estic tan al dia com hi estava fa 8 anys, perquè tinc altres responsabilitats, perquè m'he de preparar classes, perquè tinc articles, llibres o el que sigui. Per tant, també el meu temps que puc invertir en descobrir aquest oci, en tot això, és limitat, i que qualcú docent vulgui acostar-se i vulgui fer-ho més digerible, més interessant, d'aquí 5 anys algú d'aquests alumnes pot estar presentant un podcast dient que tenia una professora supermoti i gràcies a ella llegeix que us Marc. I seràs tu, serà ell, eres tu. No, jo estic d'acord amb tu, penso que és una bona manera de fer-ho, però vos feia la pregunta un poc així, tic-tic. Sí, pel no mateix, la veritat és que crec que no tinc cap problema en que se variï aquesta manera tan magistral tradicional de donar classe i crec que això és una superbona manera, perquè com tu deies, Marta, a lo millor nosaltres eren del sector que m'ho xerraven de les troballadits i dèiem, uah, quina història, però el meu company de devora jo a lo millor no li interessava i no és culpa seva, és que a lo millor no li naixia de dir, no? I d'aquesta manera jo crec que jo veig el meu germà, no? Llegint-nos ja en Marc. De 7 anys, no? De 7 anys. Però que a més el meravellós és que te'n dones compte que són temes universals, és a dir, tots els temes que estem tocant fins ara, que són des de Goethe, des de la pintura i tal, tot ja està dit, ja està fet, tothom s'ha enamorat, tothom s'ha sentit desenganyat, defraudat, tothom ha estat un sad boy o una sad girl en algun moment, ha tingut esperança, tothom s'ha enyorat d'una terra, estant aquí, estant allà, quan érem aquí volíem partir, quan érem allà teníem fomo de que tot el que passava aquí era meravellós. Són temes que s'han tocat des del moment en què van començar a pintar les parets. Per tant, és lo meravellós de l'art, de totes les arts de les disciplines que tenim, que totes connecten en uns sentiments i amb un batec que és pròpiament humà, que és universal a qualsevol cultura i a qualsevol moment. Molt bé, nines. Tires el micro, tup, i te'n vas. Vale, doncs ara si trobau, escoltam una cançoneta i passam a la segona part del programa. Vale, aquesta cançó sí que té drets del senyor David Bowie, evidentment. En 1984, com sobre homònima també de George Orwell. L'he posada ben a posta perquè vegeu que m'he fet un poc els deures. Canciones basadas en libros. No. Bé, ara volia xerrar una mica. Per començar, jo crec que tant literatura com música tenen diferents elements d'anàlisi en comú. El ritme i l'estructura, les lletres, la inspiració mútua evident, el tema, no? Com hem dit ara, i sobretot també l'expressió d'emocions a través d'això i d'explicar les coses que ens passen i que ens travessen com a éssers humans. Vosaltres creus, però, que hi ha una pregunta que també té Enric, coses que té la música que no té la literatura o al revés, en quant a vegades aquest moment és més per això, aquest altre és més per l'altre, o crec que la literatura té aquestes coses que em fan arribar d'una altra manera en el bessó del tema? Qui comença? Vinga, arranca. No, clar, és que depèn d'allà on posis l'enfoc, no? Vull dir, la literatura, una novel·la que te pot donar que una cançó no te pot donar, a part de 1000 coses més intenses, la llargària, per exemple. Vull dir que tu te pots endinsar en una història que té moltíssima complexitat, no? Amb una novel·la que amb una cançó tota sola no pot, no? O al revés, la música te dona unes sensacions tan difícils d'explicar, musicals, no? De lo que sents, que només llegint-te potser no pots percebre, no? Però per què poses potser sent fàcil aquesta cosa en aquest cas? Però mira, mos has posat en un problemasso. Ara ja us faig una pregunta. Hi ha una cançó que teniu relacionada amb un moment, amb una persona, amb un lloc? Bé, clar. En canvi, amb un llibre,
És un poc més... Però un lloc en un moment de dius, ostres, estàvem aquí en aquell banc, tal, no sé què, ho trobo un poc més difícil, però en canvi, per jo un llibre sí que te permet entrar en moltes capes, també molt recollint el que deia Marga, de la meva imaginació. Jo amb un llibre tenc carta blanca per imaginar-me, per no només estar llegint el que m'estan contant, però imaginar-me altres vincles, històries, els backgrounds dels personatges, veure-los físicament, perquè si no els he vist, els estic dibuixant en el meu cap. Amb una cançó trobo que va menys cap en aquest espai, sinó que és aquell moment immediat i te captures, com una càpsula del temps, fa una fotografia d'aquí i tu a vegades passes, o sona aquella cançó de cop i volta, és gairebé com si poguessis ensumar el moment on estaves. I és un poder que per jo té la música, que no té la literatura, i la literatura en canvi té moltes coses d'obrir-me portes cap a altres tipus de literatures o permetre'm tenir clar que jo vull dedicar-me a això o la imaginació. M'ha encantat aquesta contrapregunta, se nota que ets periodista i jo no. Com he comentat també a altres programes anteriors, crec que cada vegada ens costa més tenir atenció plena a l'hora de llegir i també d'escoltar música, en general, a tenir atenció a les coses, no? Me'l volia demanar com ho feis vosaltres, si deixeu que, quan vos poseu a escoltar un disc o llegir un llibre, l'exemple que més vos vagi, deixeu el mòbil, que vos surtin les notificacions i que tinguis allà d'això, l'apartau, feis això d'anar sense el mòbil a qualque banda a llegir. Jo també tinc problemes amb aquest tema, però vaja, jo soc la típica persona que no tenc el mòbil apartat, sinó que el tenc allà i vaig mirant. I no sé que el llibre sigui molt bo i m'enganxi molt, és molt difícil. O no sé que jo digui, estic farta de mòbil, com aquesta setmana Black Friday, Julia Mérida, que m'ha passat, que he dit, prou. Com ho feis vosaltres? Tens la sensació que totes tres feim feina tot el temps. Sí? Sí o no? Clar, vull dir, és que me sent tan identificada. I el mòbil és una part important d'aquesta feina. I clar, si jo m'envien un WhatsApp d'una cosa important de la feina i estic llegint, jo que sé, el capítol més interessant del llibre que estic llegint en aquell moment, el tour, saps? He de contestar si hem de pintar les parets de l'espai, jo que sé. Per jo és molt complicat agafar un moment per llegir tranquil·la durant molt de temps i no estar, que no me passi cap cosa per davant que vagi primer, no? I en la música també. Jo me'n record de ser petita i estar descobrint com els grans tòpics, noms així importants de la música i eren al principi de YouTube, no? I posem-me a cercar la lletra i escoltar aquella cançó llegint la lletra, vull dir, era com un moment de pau que ja no tinc. Si és que jo, vull dir, les cançons que potser vaig aprendre en el 98, de pe a pa te'ls puc tornar a cantar i algo que vaig escoltar la setmana passada que me la sabia, ja no me'n recordo la lletra. La meva atenció no és la que és. En canvi, per fer una crítica de disc, te diré una cosa, quan l'escolto moltes vegades per fer les crítiques, quan la faig per les revistes i tal, m'he de ficar... Jo ja no tenc per escoltar CDs enlloc i a vegades encara t'envien CDs. I si m'envien, ara ja són tot links i supersegurs i mogudes i tal, me l'he de posar en el cotxe i me n'he d'anar conduint perquè no agafeu el mòbil si aneu en cotxe, per tant ja no puc mirar el telèfon i vaig amb el cotxe, per amunt i per avall, vaig a posta a fer qualque cosa en el cotxe i així faig escolt plena atenció. Full attention. Full attention. Molt bon lloc el cotxe, molt bon lloc. Sí, és on millors les crítiques, després en els semàfors m'aturi, apunto una frase, això ho he de dir, això s'apareix tal, i començo a fer notes, Siri, bueno no, Alexa o no sé què tenc, i llavors no me tradueixen les coses com toca, després he d'intentar reinterpretar les meves pròpies notes. És fantàstic, això. És fantàstic, és molt divertit fer crítiques de rellegir. I un dels elements que uneixen literatura i música, òbviament, són les lletres, el que han dit, i el ritme, no? És una pregunta que també és un poc així, però vos volia demanar, què se vos queda abans quan escoltau una cançó? El ritme que té, la sonoritat, els instruments, els moods, vibe general, o la lletra en concret, el missatge, sobretot quan és una cançó. Jo crec que quan és en la teva llengua materna a vegades no pots desvincular una cosa de l'altra perquè entens a la primera tot el que t'està dient aquella cançó. Però quan és en anglès, quan és, jo què sé, en finès, el que sigui, no sé, què se vos queda abans, digue'm, quina és la part que més vos motiva de la cançó? Ara pot començar tu, si vols. Depèn, perquè hi ha cançons de lletres de merda que te quedes amb el ritme totalment enganxat i se te va com a contagiant. És diferenciable, també? És que va tan lligat per ja, jo. Sí. Perquè, a més, jo no sé quan de vosaltres enteneu, no sé, islandès, però a mi Sigur Rós me flipa i vaig allà fent cantos de ballena. Sí. Perquè no sé què diu. Per tant, no els puc a vegades tampoc... M'arriben coses que no les entenc. I tampoc te pots sacar totes les traduccions, totes les lletres de Sigur Rós. Ara ja no. Fa 10 anys ho hagués fet supermoti, però ara no tinc temps per saber què diuen Sigur Rós en aquestes cançons. O Bjork o el que sigui.
bé, o cançons que ara, en anglès, de quan érem petites, que ara cantàvem amb unes lletres que no tenen cap tipus de sentit perquè les vàrem aprendre de petites i perquè no entenies el que t'estava dient, però t'emocionava, t'encantava, t'enganxava, no? I bé, ara ho trobo indeslligable, però potser ho és un poc, no? Perquè una lletra pot ser una poesia i una música sense saber què diu, o una música que no tingui lletra també te pot emocionar. Home, clar, sí. Ara volia entrar en el tema aquest una mica que és, hi ha cançons que tenen missatges un poc problemàtics a vegades. Això és un tema de debat, no vull entrar en això plenament, però què passa quan no poden deixar d'escoltar una música o una cançó que té un missatge un poc misògin o molt racista, classista, perquè passa, no? Vull dir, passa i sobretot passa en moltes cançons com per fa temps o actualment, no? I a vegades és aquell temazo que te'l vols posar en aquell moment exacte. Com convivim amb aquesta dicotomia, amb això, no? De dir, sé que estic cantant una barbaritat tal vegada, però és que ara me venia molt de gust escoltar aquesta cançó. Ara m'has fet pensar en la cançó, crec que era del 2012, la de Blurred Lines, d'en Robin Thicke. L'altre dia l'he posat a l'institut. Blurred Lines. No, I després dius, calla, no cantis això, que tu ets feminista i que tu no sé que no pots anar cantant. Però crec que és bastant humà tenir aquestes... No hipocresies, perquè tu ets conscient que jo no està bé, però se t'escapa perquè és una cançó des de nivell punt de vista musical, de pop, està feta, es rodona, s'enganxa, ritme, la cançoneta, els toquets, però també em passa quan fan la reposició durant Pasco de Lo que el viento se llevó. Jo sé que no m'ha d'agradar Lo que el viento se llevó perquè és terrorífic el tema, i en canvi estic allà senyorita cal la tapa per amunt i després dic, no, això no, això com ara. Anar en el DJ i dir-li, per favor, posa'm purpurina, saps? Sí. I que digui... Com ha estat aquesta tia? Clar, i després et diu, a veure si te depiles, i tu, saps? Sí, no, per favor, això no està bé, no? És difícil, perquè jo ara pensava, no li diré que això no me passa. No pots mentir, Julieta, aquest poder, no li pots mentir. De veres deix d'escoltar la música, perquè m'apareix... Però no, clar, és que és tan difícil. Jo penso que a mi el que me va passar durant aquests primers anys de feminisme tope, no? 2000, clar, no sé, exactament, tal, va ser com, no, això està fatal, això no s'ha d'escoltar, no sé què, allà fent penitència, no? Ara te posen la gasolina i com perrees. Fins a baix. Però la qüestió és que jo crec que la Cristina Morales, que és una escriptora, justament, de Sectora de lectura fàcil, bé, és una bomba de tia, ella... té una entrevista que m'agrada molt i no la citaré tal qual, però que va dir alguna com li varen demanar per el tema de separar obra i autor, no? Que també és un gran tema. I va dir, jo m'he de poder donar tant el gustasso de mirar un Picasso com el gustasso de dir aquest tio era un maltractador i jo sé el que era aquest tio i no per això no m'he de donar el gust de poder mirar un quadre seu. És a dir, sempre tenint en compte el context i sapiguent què hi ha darrere. El mateix passa amb molt de compositors de clàssica, jo he tingut bastantes issues amb aquest tema, ja les hem curades, i el mateix passa amb moltes d'aquestes lletres. No? Jo penso, ostres, per què no puc estar ballant aquesta música fins a baix, si me dóna la gana, que jo després, si qualcú me diu, estàs d'acord amb el que diu aquesta cançó? Clar, però després dius, també monetitzen. Però és que has dit una cosa superinteressant que no havia pensat mai, però és que depèn del moment en què això s'ha fet, no? Vull dir, sí que poden criticar una lletra masclista feta en el 2023, a lo millor podem mirar un Picasso, no? Era un altre context, era una altra època. Ara, hem de poder ballar el que sigui que està fet avui en dia en tota la informació que tenim. Tenc dubtes. Clar. Però ara imagina que ve un pintor, no sé, ara faig així un poc, ve un pintor, un equivalent d'un nou Picasso en 2023-2025, que pega pallisses a la seva parella. Arribaria a exhibir-se? El podríem admirar, sabent el que sabem? Bueno, tenim en Johnny Depp, que segueix vivint tranquil, sí, tenim molt de tios que segueixen, ara no me'n surt, l'altre dia jo pensava en un d'aquests, que segueixen vivint tan tranquils en les barbaritats que han dit, no? I és molt interessant això que dius, perquè jo sempre penso també, en el principi d'aquest feminisme del 2016, no sé què, jo era molt dura amb això, i jo pensava, no, he de deixar de no sé què tal i qual. I després penso, clar, és que no puc jutjar amb els ulls d'avui tot el que se va fer segles anteriors, perquè és que no té sentit, perquè bàsicament no existia la narrativa que existeix ara, o no hi havia accés a aquest tipus de... No? Per tant, està clar que no podem jutjar i donar-nos d'intel·lectuals i de superioritat certes obres que se van fer en un context superdiferent, sí que és veritat que poden ser crítiques amb elles i amb les persones que les van fer. És el que dius tu, jo crec que ara me ve en Planet i me fa una cançó i no sé, bueno, no sé, és que no sé què t'he de dir, saps? Perquè no me diu nena duro i jo duro, vamos, fins a baix, saps? Però, o que diu una barbaritat, jo que sé, sí que aquí ja diria, ostres, no ho sé, com moltes vegades, no? Com veig un documental que només hi ha homes, jo ja aquest amb els peldres o que només surten dones per xerrar que no hi ha dones, és com, cari,
Barbara Washing, saps? Perquè ja el 2023 me queda estupefacta. Però és vera que a la millor purpurina, no sé què tal i qual, era un moment en què no estàvem pensant en això, no? Bueno, i si voleu, jo crec que després de baixar un poc més, poden també escoltar una altra cançó en la qual començarem a la darrera part de programa. Sí? El que quiero no me quiere como quiero que me quiera y termina la condena. Me divierte, maybe tú eres el que me libera. Evidentment, una altra cançó amb molt de drets d'autora, na Rosalia, amb el seu Lie Like You Love Me. No sé si teniu aquest tema situat. Me vaig a fer aquí de... Sí, el tens situat, fas que sí. Fes fet, situa, situa. Bueno, hi fa 5 cèntims. Aquest tema se diu Lie Like You Love Me. Digue'm, és a dir, menteix-me i digues que m'estimes, que jo crec que és una referència claríssima en el llibre de la Montserrat Roig. Digue'm que m'estimes encara que sigui mentida. No sé si és claríssim, per jo va ser molt clara, perquè jo dins el meu cap de Rosalia llegeix Montserrat Roig i Mercè Rodoreda. Ella és així, és a dir, ella se'n va a dormir i ella té la seva plaça del diamant i llegeix aquell darrers paràgrafs i una coloma fent escrit i ella diu, sí, aquesta és la meva energia. Vale? Després de deixar un bon rau, ho va repassar un parell de vegades. En el meu cap això existeix. La qüestió és, per què he dit també Rodoreda? Perquè aquesta cançó se titula així, xerra de carnaval. I Mercè Rodoreda, ara m'ho vaig a posar aquí tiquis-miquis, però té un conte que m'encanta, que se diu Carnaval. I aquest conte va sobre la protagonista, no? Que assisteix a una festa de Carnaval a la part alta de Barcelona, no? Com sempre, i coneix a un al·lot que no és de la seva classe social, no? I s'agraden, i el Carnaval és un dia que tots se val, que tots ens disfressam, que tots... Bé, qualcú que segurament d'aquí hi ha qualque filòleg que ara diu no, està explicant bé, bueno, més o manco així, va anar la cosa, i se donen com a una rosa, no, una flor, molt simbolisme, Rodoreda, no sé què, les flors, li donen una flor, si te'n recordaràs de jo, i no sé què. I la cançó de la Rosalia, bàsicament, diu això, perquè hoy es carnaval, yo soy de aquí, tú eres de allá, no sé què, te daré un ramito de flores, de esto, Quan la no torni a sé què. entrevistar li demanaré això. Escolta, tinc una amiga que ha dit que... Escolta, tu si l'entrevistes qualque dia, per favor. Ah, ja l'he entrevistada, però si la torno a entrevistar... O sigui, ho diu així en plan... Bueno, Sí, clar. com si fos el que fes els diumenges. Sí, exacte. Ja l'he entrevistada. Quan la torni a entrevistar pensava Quan la que era torni a broma. entrevistar. Jo crec que hi ha molta intertextualitat en la Rosalia, que és això de fer referències a altres obres artístiques, no? Dins la teva pròpia. No sé si esteu oint amb aquest tema, amb aquesta cançó, si l'havíeu escoltada. Jo crec que és molt guai. No sé si vosaltres haguéssiu pensat en la Rosalia que té la tauleta de nit abans d'anar a dormir. Quina seria la vostra És aposta? que has deixat tan clar que és cert que té Rodoreda a la tauleta de nit. És evident ara, no? A més, ella és jo una no, tia no que... pot tenir res més que no sigui de Barcelona. És que jo crec que sí, jo crec que elles són... Sí, tenen aquesta Book Club ja, i la ficam. Un grup de WhatsApp que sigui per quedar per parlar de la plaça de Diamant, que fa molt de temps que no me'l rellegeix. Segur que I últimes necessita tardes això. con Teresa, també. Pija aparte... I doncs ja està. Li poden dir a Rosalia que vengui aquí a l'escola de Mallorquí a xerrar sobre la plaça del Diamant. És com el rei, és molt campechana, ara diré. I ella té això, no? Que sempre fa referència a altres artistes i a altres gèneres i a altres obres, ja sigui literàries, cinematogràfiques. En el seu videoclip Candy fa referència, no?, en aquesta pel·li... Ah, ja no m'ho veus, no? Tampoc. Aquesta que en Scarlett Johansson de la perruca de color rosa, no? Lost in Translation. Vale? I molt així. Jo crec que ella és una artista 360 en aquest sentit. I volia ara passar a la darrera part del programa, fem una primera pregunta, que és de quina manera creus que se retroalimenten, diguem, les diferents disciplines. És a dir, està clar que tu llegeixes i tu fas música, per tant, doncs ja t'influeix en el que tu fas, no? Creus que és essencial per fer una bona peça artística tenir les referències clares? O creus que te pots sortir com un bolet i dir he fet això i soc lo más? No, perquè li demano la cara d'estupenda. Cada vegada que fas una pregunta d'aquestes... a veure, jo crec que quan tu ets artista i estàs tan ficada dins el món cultural, consumeixes més cultura d'altres disciplines que potser qualcú que no fa feina en cultura, no? I això fa que sigui, crec que més fàcil que facis referències a altres àmbits de l'escena cultural en total normalitat i en el teu dia a dia, no? Així com tu t'envolten, no sé, sentiments, t'envolten diverses situacions que te passen, en aquesta gent en altres no, ens envolta moltíssim la cultura i jo crec que aquestes connexions són superlògiques i tenen... Quasi inevitables, potser, no? Sí, sí. És que... Tu, Marta, ets un clar exemple d'una tia que escriu, que damunt també és periodista. Tu mateixa te passa a tu mateixa, això. Me retroaliment. Sí. Les notes meves, quan estic a tot seva... No, està clar, és que quan tu
però és que basta veure, segur que aquí teniu gent coneguda que estan en grups, que estan no sé què, que són artistes, que en el final tu te mous, el que seria, no sé si dir-ho, escena, tu te mous dins una escena que és totalment, tinc uns amics que toquen, ara els amics de no sé qui presenten un llibre, ara obren un local, ara aquests fan una revista i tu vas, i dintre de com més vas, més te mous i estàs tot el temps exposat, perquè és la teva inquietud, és a dir, jo crec que no sé que siguis un ermitany que està dalt de tot. Un flipat o una flipada. O un flipat o una flipada, que d'on n'hi ha, a ver los ailos, però que aquest moment xampinyó, aquest moment bolet, jo no me l'imagino, perquè crec que estàs tot el temps rebent inputs i tu tens aquesta gana, no? Tens aquestes ganes d'anar de fora. Crec que aquesta frase que se diu tant, no? De els bons artistes creen, els grans genis copien, una cosa així, al final crec que també... Tots som els artistes. Sí, òbviament, però és com un clixé, però crec que hi ha una part de veritat perquè tu estàs en constant tira i arronsa, contacte, i els contactes, igual que lloc fronterissos, són de roce, no? Passen aquestes coses. Com us agrada un bon roser. Un roser. Bueno, i ara passàvem a la part ja darrere d'aquest programa, que era, vaig fer un petit joquet a Instagram també, perquè no m'abastava la promoció que feia aquesta setmana, que vaig dir, vinga, anem a demanar coses. Jo me feia ganes relacionar diferents escriptors i escriptores mallorquins i mallorquines, bé, dues i dos, o alguna així, sí, dues i dos, amb quina música escolten o escoltaríem, perquè n'hi ha algun que ja no hi són, o pensam que escolten, d'acord? Jo primer, si voleu, vos demanem a vosaltres i després llegim una mica el que mos ha dit l'altra gent. La primera va ser la Laura Agost, perquè no la situïn, la Laura Agost acaba de guanyar el Premi Proa de novel·la, per favor, enhorabona Laura Agost, amb aquesta Les cendres de la piscina que em fa moltes ganes de llegir. Va de tot. La Laura Agost, clar, a priori la gemma de Soy yo, de la Marta Sánchez, Pablo Alborán o Laura Pausini, Montforan Sons, Beran Sebastián, que jo crec que un motiu, que és aquest tema com de dolçor, de la Laura Agost, Roseta, la Nina, que se'n va a la mà, que no sé què. Però després n'hi va un, que per jo ho vaig encertar molt, que me diu Arcade Fire, que això encara, però PJ Harvey, Björk i Pulp. I jo vaig dir, estic amb tu, amb aquest tema, perquè la Laura Agost, quan la coneixes un poquet, és una tia... És Virgo també, com saps? És una tia intensa, és una tia que està molt cansada que li diguin que és una nina dolça. Com la Maria Jaume d'aquell clip dels experts, que va dir, estic farta de que me diguin que soc una nina dolça, ja està bé, de dolçor. Un pot de, saps? No sé, vosaltres, amb quina música o quina li recomanaríeu també a ella que escoltés, d'acord? O sigui, la vinculàveu amb alguna cosa. Tu m'has dit que Belén Sebastián sí que te quadra. Perquè me quadra el moment aquest quan se'n van els barcarers a davant la mà, escriure o agafa així feines... Veïnada meva era en Laura Agost, també. Mira. Sí. I me quadra perquè me posa en el seu paper, en el seu lloc. Jo, com faig així d'artista torturada, me pos Bonimer, me pos... Te poses Miquel Serra i te poses en el barquer. Me pos les venes així en canal, llavors l'he imaginada ella, allà amb aquestes tempestes, amb un vent d'aval de nord, allà davant escrivint, i Beran Sebastián, a Escòcia, tapat, enigolat, però PJ Harvey, i a més Björk, han citat a dones, Florence and the Machine, no m'estranyaria, també me quadra bastant, són personalitats molt potentes, el que en un altre moment podrien dir que tenen un punt de zumbades, de boges, són ties també sobre l'escenari que tenen una presència molt heavy i són tres gèneres totalment diferents, que us els recomano a tothom que els escolti, i m'hi diu, sí. Sí. Jo estic d'acord. Jo no sé com explicar-ho de veres, no m'ho demaneu, però jo me fa unes vibres de que escolta la Naira moltíssim. Ah, sí? I no cal d'entendre per què, però jo penso això. Na Júlia Colom també li veig, perquè m'agrada, però veig a la Naira moltíssim. Li demanarem, l'obligarem a escoltar aquest programa de pe a pa. Jo a Júlia Colom no li veig. A la Naira jo tampoc. A la Naira ho veig molt. Infinit, però a la Júlia Colom gens. Però no sé explicar per què amb això de la Naira. No. Bueno, nines, el següent és un que ell ja me va dir, si vols te passo la meva llista i el meu rap de Spotify, que és el nostre estimat Sebastià Portell, president de l'ELC i escriptor de referència d'això, mallorquí, de les Salines. Vos recomano moltíssim que el llegiu. Això, Sebastià Portell, referent, no fa falta que recordi qui és. En aquest podcast l'heu de conèixer. La qüestió. Sebastià Portell jo crec que ha estat nivell principiant. Vull dir que quasi la majoria de gent jo diria que ha encertat. Han dit Reina, cosa que totalment 100% subscric. Jo diria que també Manel, totalment. Va pujar una cançó d'en Guillem Gisbert, aquestes que ha tret ara tant fent-se indie. Després també han dit Daddy Yankee, fent un bon perreíto en la paret, pot ser passaria. I una m'agrada perquè posa Pablo Alborán,
Hi ha una persona que només escriu Pablo Alborán a tots els teus stories, te'n dones compte, no? Sí, sí. Jo crec que és el propi Pablo Alborán, a veure si entra en el nou market aquestes... I després una posa, a l'època d'institut segurament escoltava Mica, que li pega bastant en Sebastià Portell escoltar. I jo afegiria que ells, és que ja ho sé, supos, però ell escolta fades. I és fan de fades, segur, 100%. Veo tu, Manel, i subo a Mishima. Mishima, sí, és un poc més sofisticat. Sí. Jo li veig aquest punt crític, no? Reivindicatiu, i veig un xarxa, veig un escarràs fins i tot. Sí, exacte, com a també eclèctic, no? Sí, en aquest sentit. però amb aquest... Uah, és que han de lluitar, no? Pues han d'escoltar música de lluitar. Però no el veig escoltant res que no sigui en català, no sé per què, si és perquè com parla ell, com el conec, no me l'imagino escoltant. President és president d'escriptors en llengua catalana, només pot escoltar música en català. I que quan parla, jo només veig un diccionari obrint i tancant pàgines, perquè parla tan bé i tan a poc, que jo penso, me posaria un podcast d'ell només per anar així a relaxar-me pel món. L'estimam, Sebastià Portell. Per favor, l'M, és hora d'anar a dormir. Sí. Després el següent és que ha tingut més respostes, sorprenentment, que és un senyor que fa molt d'any que no hi és. I és en Ramon Llull. Sí que hi és, està molt present, està per tot. És omnipresent, perquè ha tingut... Que més respostes té en Ramon Llull, vale? Han tingut de tot. També han dit fades, per aquí. Ramon Llull, recordam, hi ha una persona que me diu punk, estava com una puta cabra. Que estava com una cabra de com punk, no sé però, no me quadra. Jo estic totalment d'acord amb el que ha dit, no amb lo d'espunk, me l'imagino escoltant tipus tundra, prog rock, i a més instrumental. Explosions in the Sky, si se posa en plan quan se posava més místic. Música psicodèlica, m'han dit. Tortoise, molta guitarra, molt de Mogwai, una cosa així. Molta guitarra sense paraula. Tecno a ones alfa. Ui, ones alfa, Ramon Llull i ones alfa. Les ones alfa pots explicar breument què són? Per qui no tinguis... 440 megahercios és el que jo me preparava per estudiar les opos, és una cosa que sona com... és terrible, però durant 9 mesos de la meva vida... Ramon Llull allà a la muntanya. Sí. És el rotllo trance. Tu si xupes un granot d'aquests al·lucinògenos, de sapo d'aquest, jo crec que ha de sonar això, ja. Jo soc molt de Futurama. Futurama, sempre que xupaven sapos, ha de ser aquesta música. Tecnaco, també m'han posat Lendacaris Muertos. No sé. Hi ha de tot. És que més, és a dir, la dama de Mallorca, clar, hi ha gent que tira més per la part d'això. Ramon Llull, el que sí que és cert és com diu aquesta Neus Sánchez, una ferrada des d'aquí m'ho va dir ella, estava com una cabra, vull dir, se'n va anar allà, no sé què, sí, bueno, no sé si tu se t'acudeix qualcú, jo crec que les respostes aquestes són meravelloses. Després hi ha basics com Antònia Font, però dic, no escoltaria Antònia Font. No, però imagina't-te, llegir escoltar qualsevol cosa ja fa gràcia, no? Vull dir, escoltant fades, uau, saps? Escoltant l'Endacaris Muertos és bastant graciós, sí. Joan Miquel Oliver li pegaria més que Antònia Font. També tenc aquí, Joan Miquel Oliver també així, de sombat a sombat, saps? Clar, a veure, d'especialet. També, una ferrada en Joan Miquel. Vine quan vulguis, rei, xerrarem una estona tu i jo. La qüestió. Passam a la següent, que jo crec que aquesta sí que escolta, o ha escoltat en la seva vida, perquè encara és viva, punk, que és l'Antonina Canyelles. Aquesta tia és una punky. Està claríssim. Ha escoltat punk en qualque moment de la seva vida. Hi ha gent que me posa jazz i òpera. Neus, aquí no ha estat encertada, pobra Teresa, estic massacrant. T'estimam, Neus. Però és que no té sentit. Jazz i òpera, no. L'Antonina Canyelles. La gran orquestra republicana? La veig més de guitarretes, Jo qualsevol cosa superpotent. Canyera, sí. Vull dir que potser te balla un reggaeton a dins una discoteca, saps? I m'han posat la discografia sencera de Maria Madelmà Bonet i Lluís Llach. No la veig. Com a tal, discografia sencera. No que volen aquesta gent, no, la discografia sencera. Sí, l'Antonina Canyelles jo la veig molt canyera, tipus escoltant Refused, escoltant algo així, saps? Rollo... Sí, no la veig escoltant en Raimon, saps? No és el seu estil. De fet, no. També m'han posat disco vuitantè o ressonadors, que no té molt clar què significa. Què és ressonadors? No ho sé. És una altra manera de dir ses alfes i no ho sabíeu? Clar, a lo millor sí. Vaig a cercar ondes ressonadores ara mateix a Google. Potser sí. Bueno, nines, el joc s'acaba aquí, no té més propost. Voleu alguna altra? Vinga, un altre més. Voleu un... Jo havia pensat en Sebastià Alzamora, amb qui li podríem recomanar, amb qui podríem... Aquesta no me l'he preparada, hem de fer un poc d'improvisació. Jo vaig pensant també és públic, que ara ens demanarem. En Sebastià Alzamora és un home que m'acosta. En Sebastià Alzamora escolta... És que ara m'he vist de televisió. Escolta Beatles, escolta un Bob Dylan, escolta un
no ho sé. En disc, a més, en David disc. Bowie, Ell té saps? discos. Clar, té una discotera, sí. Però després un dia xerres amb ell i te diu, m'encanta aquesta cançó de Jennifer López. Sí! Ah, per cert, T'ho diu. Sí, com us deixen la més important, en Sebastià Porter, perdoneu, retornem, de Taylor Swift segur que l'escolta. Seguríssim. Exacte, 100%. Bon Iver, 100%. És vera que en Sebastià ens hem Té retornat en aquesta el tema. pinta de com així, com de que li agraden les coses així com amb un cert estatus, no? Però després un dia te diu, aquesta cançó de Shakira del 2008 m'ha canviat la vida. És que el veig. Te donques micro d'or per Jo que l'has clavat. Crec que amb això podem També acabar aquesta sí, seccioneta, sí. perquè és veritat que ha estat una il·luminació divina. Haver vist venir d'aquí. Podem tuitejar-los i que mos confirmin si les nostres teories Sí. conspiratives són reals. Els etiquetarem en aquest programa, favor. els convidarem a venir i res, si trobeu ara nines, escoltam la sintonia i mos acomidam després. I no res, arribam al final del programa. Moltíssimes gràcies, Margalida, Marta, per dir que sí, per agafar avions, trens i jo que sé, de tot. Per aixecar-te des de les 7:30 del matí, aquesta dona que està desperta. Jo t'ho guanyo, t'ho he dit. 6:30. A les 7:30 estaven al gimnàs. Fantàstica. Està estupenda. Gràcies per venir de diferents parts de Mallorca també, de dir que sí. Crec que m'he passat molt bé amb vosaltres. Gràcies al públic que ha vengut, perquè jo, bé, no tinc més paraules d'agraïment. Quan estic un poc així molt agraïda se me'n van les idees, però que, no sé, és un públic super eclèctic, crec que és el que més diferent tipus de persones ha vengut. Estic molt, molt contenta, la veritat. Espero que el manco vos hagi interessat o vos hagi agradat o vos hagi fet riure una mica. I moltes gràcies sobretot a l'Escola de Mallorquí per haver-nos convidat, a Aina i a na Margalida, i a en Carles Arimal per la part tècnica. Res, nines, gràcies per tot. Gràcies a tu. Gràcies, sí. Jo no vull partir, vull seguir jugant. Tenim una hora de programa. Fora home. micro. Sí, Ara sí, te passaré. una hora aquí donant la turra a aquesta gent. Bueno, hem de partir, Gràcies Marta. a tu, Júlia. Sí, no, gràcies, Nina. Res, el que vos he dit, el pròxim Pati de Butaques en directe serà dia 14 de desembre a Panorama amb Da Sousa, que se'n van, que ho deixen, que plorarem tots juntes, cantarem les cançons. No tocaran, no m'ho demaneu més, no tocaran, només faran el podcast. No, compreu les entrades per desembre en el Gremi i per gener a Apolo, a Barcelona. Compreu les entrades. Júlia, compra les entrades. També tu. Res, això, teniu el gomet verd d'aquest mes, que serà ja a desembre, exacte, quan escolteu això. I res, jo sóc na Júlia Mèrida i això és Pati de Butaques. Fins aviat.